Bisons a Galícia, coipús a Euskadi, silurs, mosquits tigre i cargols poma a Catalunya. Al cap d'un mes ja són així tots. Animals d'altres continents creixen i es reprodueixen aquí, sense que res ni ningú pugui aturar-ho. El Delta de l'Ebre actualment és un riu que s'està morint. Els invasors són entre nosaltres i han vingut per quedar-s'hi. Sense ficció, espècies invasores, a TV3, dijous a la nit, després de Fringe.